Les teves també, de presentació, no sé si mereixo, però bueno, estic encantada d'estar aquí amb vosaltres. I com deia la Núria, jo també preferiria quasi estar sentat en cercle amb vosaltres perquè no em considero més experta que vosaltres, ni molt menys. Jo vaig començar a conèixer la mediació sent vicedegana del col·legi perquè el meu degà em deia: s'està començant a fer el consell d'unes comissions de mediació i necessito algú que se n'encarregui. I com sempre, o no sol dir que no, doncs vaig dir, bueno, val, d'acord, però ni sabia el que era la mediació, ja sé que queda molt malament dir-ho, però era així, no ho havia tractat mai, no? I llavors vaig començar, doncs, a anar a la comissió i vaig començar a fer el curs de mediació, que per cert, l'experta és la que em donava classes, que era l'Anselm. Em va donar classes i la veritat és que ens va encantar. I quan comences a conèixer el que és la mediació i veus realment el resultat que té, és quan realment t'enganxa. I el que és difícil és que els advocats ho coneguem, això, no? Per moltes coses que després aniré dient. Però bueno, resumint, doncs a mi em va passar una mica això, no? A partir d'aquí, d'aquest curs de mediació, doncs, i com m'havia d'encarregar una mica de la comissió de mediació del Consell de l'Advocacia Catalana, ja després presidint-lo quan vaig ser degana del col·legi, una mica per responsabilitat vaig interessar-m'hi més, vaig fer més cursos, vaig anar a conferències, a congressos, una mica per anar agafant idees de veure què havíem de fer per implantar la mediació a Catalunya, no? Perquè pensem que de quan jo estic parlant no existien els col·legis, ni el SOM, ni llistes de mediadors, ni existia res de tot això, no? Llavors, una mica, per exemple, un exemple, i ara parlant amb l'Anselm, resulta que vam coincidir els dues en un d'aquests congressos mundials de mediació a Crans Montana, i va ser allà precisament on vaig donar-me en compte, amb unes explicacions que estaven fent uns argentins en una de les sales, són conferències que se'n fan moltes alhora i això, no? Llavors, allà em vaig donar compte que algo important que s'havia de fer per part dels col·legis d'advocats era començar a donar mediació a les escoles de pràctica jurídica que els advocats, que els col·legis tenim, que ara poder ho trobem normal, però clar, hi havia uns programes, unes hores, unes matèries, i la mediació no hi era ni molt menys, no? I també va ser una mica difícil, doncs, implantar-ho, no? Però és important perquè d'aquesta manera els nous ja comencen a conèixer el que és la mediació i, doncs, ja quan ho senten a dir no tenen aquesta mena de rebuig que a vegades sembla que alguns advocats o alguns professionals puguin tenir, no? Això va ser una de les coses. A part d'això, també ens ha ajudat molt en els col·legis el fet que hem treballat conjuntament des del Consell de l'Advocacia Catalana amb el Centre de Mediació i ens han ofert, doncs, les xerrades en els col·legis i en els col·legiats de gent maquíssima i que coneix el tema i que el tracta amb carinyo, com ha sigut el Pasqual Ortuño tots aquests anys, no? I ell s'ha ocupat de venir a tots els col·legis que hem demanat a fer les conferències amb una paciència i un saber fer, doncs, que ha sigut admirable, no? De totes maneres, a veure, una mica per entrar una mica en el tema del que s'havia de parlar avui, no? La mediació intrajudicial ha de ser molt important, però jo entenc que la clau poder, o sigui, evidentment els jutges són un element importantíssim, no? Però la clau poder en realitat són més els advocats els que hem de treballar, a part dels jutges, no vull dir que uns no i els altres sí, però una mica perquè jo he estat mirant estadístiques i si veiem les estadístiques que tenim de mediacions fetes, vaig demanar, perquè no tenia les estadístiques intrajudicials d'aquest últim any, i per exemple veig que del 2009 a tot Catalunya hi ha hagut derivacions, han sigut 793. Però el que més em crida l'atenció és que d'aquestes 793 derivacions intrajudicials del 2009 només hi ha hagut mediacions amb acords 88. Llavors, ho he volgut comparar amb les mediacions
fetes abans de començar el procediment judicial, que són de les que jo puc tenir coneixement, evidentment potser n'hi ha d'altres, però jo només puc tenir coneixement de les que es fan des del SOM. Llavors he comparat les intrajudicials de Mollet, que és del partit judicial de Mollet i Granollers, concretament intrajudicials només de Mollet, amb el SOM. ¿Vale? I per exemple veiem que les intrajudicials són 23, estem parlant només de Mollet, eh? De les intrajudicials de Mollet, i un segon, crec que m'ho havia notat aquí, són 23, 10 es van arxivar, 6 només hi va anar una part i 7 les van signar les dues parts. I en canvi, si mirem els SOMs, el que veiem és que per exemple, el 2006 hi va haver visites al SOM 513, amb els expedients finalitzats 45, els tramitats 85. Vale? Això va ser el 2006, que va ser el primer any, no sé si el primer, però bueno, el primer que tinc dades aquí. I després del 2007 hi va haver 584 i expedients tramitats 101 i total finalitzats 38. I el 2008 va baixar bastant, perquè el 2008 amb la crisi s'ha notat que hi ha hagut menys temes. I si comparem estadísticament unes i altres, no porto fet aquí el dibuixet, no? Però veiem que totes aquelles mediacions que venen des del SOM s'arriba a un acord amb una cinquena part aproximadament, i en canvi amb les de derivacions judicials s'arriba a un acord amb una vuitena part. I jo crec que això és una dada important, perquè ens ve a dir que contra més aviat s'agafi el problema, o més aviat es tracti, o més aviat doncs, la família o més aviat es faci la mediació, és més fàcil arribar a un acord, no? Perquè quan s'arriba allà a poder al jutjat, o es fa d'una manera molt des del començament, que ara també ho comentaré, o bé això és que a vegades estàs en el judici i el jutge et diu en el moment que estàs a sala, doncs t'envia a mediació. Clar, a veure, has passat tant per arribar en aquell moment, tants nervis, tants neguits, que ja dius, mira, quasi prefereixo fer el judici i no tornar a començar negociacions i això. No? Llavors, poder, la manera seria, com a mínim, les intrajudicials, fer-les aconseguir el que fan alguns jutjats, però que no són tots, que quan es proposa la intrajudicial sigui per interlocutòria, senyalant un dia i una hora, però just quan admeten la demanda, no en el dia del judici, o suspenent el judici per tenir canari, no? Perquè llavors jo crec que es fa més difícil per tothom, a part del que llavors diuen, no? És que és una pèrdua de temps, ara que ja estem aquí, ara que ja ens queden 15 dies per la sentència. Però el fet no és els 15 dies per la sentència, és que si hi ha sentència l'acord mai serà tan bo, bueno, no us tinc que explicar res, no? Com si arriben a l'acord les mateixes parts, no? Llavors poder el que s'ha de mirar precisament és la manera de que les intrajudicials intentin avançar-se el màxim possible. I totes aquelles que ja des dels SOMs es puguin derivar a mediació, doncs millor que millor, perquè és abans de posar la demanda, o sigui que és abans inclús de tot aquest procés ja de neguit, de nervis, no? que viuen les persones a l'hora de preparar la demanda, ja en mediació al contrari i tal i tal, bueno, tot això que ja sabem que va passant, no? També amb les estadístiques, el que he vist de les intrajudicials, i també crec que és una dada molt important, no sé si hi ha algú de Terrassa aquí, no? Doncs el que he vist amb les intrajudicials és que
on se n'han fet més és en aquells llocs on ha anat algun especialista mediador de la Generalitat, no? Però, malgrat se n'han fet moltes, els acords tampoc han sigut tan elevats pel número de mediacions que s'han fet, excepte a Terrassa. Que a Terrassa, pel que veig per l'estadística, s'han fet 191 i n'han acabat 47 amb 19 acords. I clar, això, si ho comparem amb altres números, com per exemple Mataró o Sant Feliu, on també se n'han fet moltes, però els acords han sigut molts menys, no? Llavors em pregunto, i per què Terrassa té més acords? I per què Terrassa ha funcionat millor? I jo suposo que és perquè a Terrassa, des de sempre, la mediació s'ha mimat molt i van ser els primers en tenir el centre, en forma particular els advocats de Terrassa ho coneixen més i poder, no ho sé, això ja m'ho estic imaginant, no? Però poder el fet de tenir més coneixença i de que els advocats siguin més partidaris, doncs s'aconsegueixen també que des de les intrajudicials s'hagi també arribat a més acords, no ho sé, és una idea, però vaja, tampoc n'estic segura, vull dir, tot això és una mica intentar mirar a veure. Ah, llavors, jo crec que amb algú ens hem equivocat, no? Perquè, clar, jo almenys porto treballant molts anys amb la mediació i em fa molta ràbia quan em diuen la que té mediatitis, perquè clar, sempre la mediació ja em tilden, i clar, jo penso, no pot ser això, no? Llavors, no ho sé, jo crec que hem de fer alguna cosa, no sé ben bé el què, perquè la mediació ocupi el lloc que realment li correspon, no? I podria ser de diverses maneres, no? La intrajudicial seria estupenda, seria la manera, però clar, jo crec que hauria de ser d'una manera igual a tot arreu, o sigui, de fet, hauria de ser la sessió informativa de mediació obligatòria. És l'única manera que realment crec que funcioni. Però per què? No perquè obliguin a anar-hi, sinó perquè obliguen a la gent a saber el que és. Però ja no només la gent, sinó que també estaria molt bé, i jo crec que això seria ideal, però que no ho hem aconseguit amb la llei, per tant haurem d'esperar amb una altra, que aquesta sessió obligatòria d'informació hi assistissin també els advocats de les parts. Per què? No perquè siguin necessaris, que no ho són, o sí, ja ho veurem, també no ho sé del tot, però sobretot perquè visquin el que és una mediació, perquè ells vegin que quan una cosa, des del punt de vista de l'advocat, veus que no té solució i que no s'arreglarà i més val anar al jutjat i punt, perquè ja t'has cansat de discutir-ho, que vegin que realment, quan es fa mediació, les parts són capaces d'arribar a uns acords impensables per qualsevol altra persona. O sigui, que tu dius, mai a la vida se m'hagués ocorregut proposar això perquè no funcionarà, però perquè aquesta gent funciona. I clar, llavors són ells que ho han de proposar i parlar-ho i així. Llavors, jo crec que realment quan l'advocat viu la mediació és quan realment veu que és necessària, no? I la manera seria, amb la intrajudicial, fer-ho com una qüestió prèvia obligatòria. Però com això no ho tenim, haurem de buscar les altres vies, no? Llavors, no ho sé, a veure, per exemple, des dels col·legis, formació a les escoles, en els nous, que sàpiguen el que és, perquè a la universitat, no ho sé, per cert, a la universitat m'he retrobat avui amb aquest altre expert que tinc aquí al meu costat, que resulta que ens vam veure per l'última vegada fa 20 anys a la facultat, per estudiar-nos junts, 22 anys, 22, bé. Bueno, nos hacemos más viejos de lo que somos. En fi, bueno, això se m'ha fet molta il·lusió trobar-me. Doncs, en formació. Després, una cosa també molt important per fomentar-la, i jo crec que això ha sigut el kit en els col·legis també perquè hagi tingut èxit, ha sigut el torn d'ofici. O sigui, el fet d'obrir llistes de torn d'ofici de mediadors. Perquè puguin estar inscrits han de fer un curs de formació, amb això ja els enganxes, els expliques el que és i tal. Llavors la gent fa el curs
perquè així es podran apuntar a la llista del torn d'ofici i així tindran temes i els arribaran temes amb els quals es podran guanyar la vida, perquè també val a dir que està difícil i que la gent, doncs, amb el torn d'ofici, molta gent va tirant i contra més coses millor. Llavors una mica és buscar una altra especialitat, no? I això fomenta també la mediació. El fet que es puguin apuntar en unes llistes, el fet de tenir una altra especialitat, i ara, sobretot, jo crec que si ho tractem bé i li donem l'impuls que tenia amb la nova llei, clar, hi haurà moltíssima més feina, perquè ja sortim de l'àmbit de família, no? I només amb el comunitari ja la feinada serà tremenda. Llàstima que no ens hagin pogut posar també altres temes que aquests sí que serien estupendos per la mediació, com són les faltes, que és una cosa que els advocats moltes vegades no volen fer, i llavors poder sí que, no, voldrien, tindríem més èxit, no? El teu, no ho sé. I en un punt que jo moltes vegades l'he dit, ho he dit, però penso que estem equivocats, quan diem que l'advocat no vol sentir a parlar de mediació perquè ho veu com una competència que li traurà la feina. No estic d'acord amb això, jo. No estic d'acord. Jo crec que l'advocat no promou més la mediació perquè en realitat no hi creu, i no hi creu perquè no la coneix, com molts jutges, eh? Llavors entenc que la manera de fer que tingui més força la mediació, tant des de SOMS com l'intrajudicial, és fer que l'advocat la visqui. Que l'advocat, i quan parlo de l'advocat també el jutge, però també l'advocat perquè és el de les parts que ja estem allà, no? Que li vegi la utilitat, que el puguem arribar a convèncer que és la millor manera de fer la seva feina. Crec que ho tenen que experimentar i han de veure el resultat. I un cop això passi, les mediacions s'incrementaran. Jo crec que els hem de fer viure la informació, la mediació, els hem d'informar. Poder, no ho sé, és una idea, poder el mediador, perquè ara jo em faig mediacions també, no? I què faig amb les mediacions? Doncs rebo a la parella, fem les sessions que calgui, arribem... La veritat és que totes les que he fet s'ha arribat a un acord, just, no n'he fet masses, però inclús amb aquelles que dius no arribaran mai a un acord, al final acaben arribant-hi, vull dir, és com un miracle això, no? Bueno, doncs... el que s'ha de fer una mica, o sigui, jo faig la mediació, faig l'acte i els hi dono perquè els donin els seus advocats, però no hi tinc tracte amb l'advocat en realitat, no hi parlo per res. Poder, no ho sé, és una idea, poder el que hauríem de fer és tot el contrari, no ho sé, poder quan m'arriba una mediació posar-me en contacte amb els advocats, presentar-me, explicar què faré, preguntar-los si ho veuen molt bé, si, com, no ho sé, és que no ho sé, una mica per fer-lo col·laborar amb la mediació i veure i que vegin realment, doncs, com funciona i el bé que pot arribar a anar, no ho sé. En realitat, jo crec que el que s'ha de fer és això, fer-los viure la mediació. Ara, per exemple, amb aquest congrés que fem de l'Advocacia Catalana que comença demà, fem uns blocs per les tardes i fem unes sessions on passarem el DVD que la Generalitat ens va donar i els DVDs d'un mediador també, que segur que coneixeu, del Toni Vidal, que en té tres que són interessantíssims, i una mica perquè, no sé, l'advocat que se senti allà, que no sàpiga res de la mediació, quan vegi el que és, doncs una mica que se senti intrigat, no? I que sigui una manera d'impulsar-ho, no sé. Bueno, sí, ja acabo, perdona, sí. No, ja estic, vull dir, només és, doncs, una miqueta tal com ho veig des de l'experiència del que jo he anat fent, no? Vull dir, després si hi ha preguntes o si hi ha...